Benvinguts i benvingudes. Em dic Jana i això és Política per principiants. Us porto un vídeo molt diferent del que us he anat portant amb aquests dies i us plantejo una reflexió que tenia moltes ganes de fer-ho, però pensava fer-ho més endavant i al final doncs vaig dir, ho porto ja. I és sobre què estem fent els joves. Es pot saber què estem fent? Bueno, a mi em fa una mica de ràbia i estic molt cansada ja de començar a sentir les criminalitzacions que s'estan fent dels joves i últimament s'han incrementat. Estic segura que tots i totes heu sentit alguna vegada de heu d'aprofitar el moment, sou la generació més ben preparada, un seguit de conceptes que estic segura de frases que ens han dit a tots i a totes, segurament en algun moment de la vida, no només els joves que estem vivint ara, sinó que en algun moment de la vida tots els hem sentit i sembla que quan anem creixent ens oblidem de les etapes que vivim i de les experiències que anem vivint i això no pot ser. Aquesta setmana vaig veure unes noies d'Olot que es diuen Adéu-siau, us deixo la foto aquí al costat, que penjaven una imatge. Elles són unes noies que fan disseny gràfic i a través del disseny gràfic expliquen temes per als joves que posaven aquest missatge. Sembla que tots els problemes els tinguem els joves. I no pot ser això, no pot ser. M'ha semblat molt interessant com ho van plantejar aquestes noies, no? I per això vaig dir, ostres, jo també vull parlar d'això. Realment els joves som el problema? Realment estem en una etapa tanta bogeria que som el gran problema de l'univers? No crec que sigui això. Per mi, no crec que sigui això. Però és que, a més, vaig estar mirant la pel·lícula Enola Holmes, us la recomano 100%, perquè realment és una pel·lícula molt interessant i que va molt enfocada sobretot a les joves. Com a joves jo crec que ens hem d'empoderar més, perquè no és del tot cert que els joves som el problema. A veure, un moment. Aterrissem. Les xarxes estan plenes de contingut dirigit a nosaltres, dirigit a joves de 12 a 30, perquè això és el que està considerat com a jove. Jo no sóc gaire de posar etiquetes, però com a jove estem considerats de 12 a 30 i llavors tu trobes tot aquest contingut a les xarxes i és on tu et sents identificat i on tu pots dir, ostres, jo m'identifico amb això, sé que puc ser això i ens ajuda a créixer personalment. Sigui el que sigui, pots veure continguts de moda, pots veure continguts de política, pots veure continguts de gamers, el que sigui, no? Però realment nosaltres mateixos ens estem definint quin és el nostre futur. La pel·lícula d'Enola Holmes, al final, parla sobre que nosaltres tenim aquest poder, no? I realment penso que ja l'estem portant a terme. Per tant, aquestes frases, aquestes criminalitzacions que s'estan fent dels joves no acaben de ser del tot adequades, no? Hi ha gran part dels joves que durant l'estiu som responsables de les criatures. Sí, jo soc del món d'esplai, jo soc del món del lleure i a mi m'encanta el lleure i adoro el lleure, de fet. I jo penso que més responsabilitat que això no hi ha, o sigui, hi ha més coses responsables, però, ostres, estàs educant a una criatura que serà el futur. I a través del joc, en aquest cas, tu l'estàs ensenyant uns valors. Però és veritat que com a joves tan embogits, no estem, com sempre, no? Hi ha gent que serà millor o serà pitjor. Hi haurà gent que es dedicarà a fer botellons cada cap de setmana i que potser seran els que sortiran més, però deixem de criminalitzar, si us plau. No són tots els joves, perquè és que si no el que es fa és que es discrimini aquests joves. No només per ser joves, sinó que aquí dintre poden entrar molts més factors. El racisme és un, la discriminació de gènere. Si vas sumant,
és que hi ha joves que realment no poden ni sortir de casa, per dir-ho d'una manera, no? Són joves que, a més, és que surten i parlen, no? I, bueno, jo és que ho admiro molt, jo depèn de quins joves admiro molt, perquè dic, clar que sí, doncs, home, amb 18 anys també ho pots dir, i amb 12, tu amb 12 pots parlar, tu pots dir, tu pots fer el que vulguis, no? Sempre amb el respecte, evidentment, si no tens respecte no aniràs enlloc, no? Però bueno, una mica així, a partir dels 16 anys ja podem treballar, ocupem llocs de treball, de responsabilitat, i a vegades ens trobem que no podem aspirar més amunt perquè la societat ens atura, i això jo ho trobo molt trist i realment ho trobo frustrant. Realment és veritat que som la generació que hem enganxat dues crisis, però és que si mirem la història enrere, els nostres pares no és que ho tinguessin millor, o sigui, sí, però tampoc no és que ho tinguessin millor. Els nostres avis van viure una guerra civil. Em refereixo a que sí que és veritat que ens toca engegar una nova etapa i un nou... Bueno, és un nou inici, no? Som la nova era digital i ens toca aquí, però no deixem de ser persones. No deixem de ser persones amb cadascú amb el seu caràcter i amb les seves històries. I per mi el primordial és això. Sigues persona, sigues tu, fes el que t'agrada, respecta a tothom, no? I deixem de criminalitzar, depèn de quins sectors, perquè realment és que no ens suporta res, no? I no podem avançar. Sí, clar que hi ha joves que fan botellons cada cap de setmana, clar que hi ha joves que, evidentment, la responsabilitat no és el seu, però és que també hi ha gent de 40, 60 anys que tampoc ho fa del tot bé, no? Crec que ja ho he dit tot. No em queda gaire res més a dir. Espero que aquest vídeo és més... Realment tenia moltes ganes de fer-lo i poder no el volia encarar tan així, però per mi és molt important donar aquest missatge. Com a joves crec que estem fent una gran feina, estiguis al col·lectiu que estiguis, facis el que facis, passa a l'acció i ja està. Mentre respectis a tothom i evidentment no et saltis les normes aquí a la BBLA, fes el que vulguis, gaudeix del moment, gaudeix del dia a dia, fes-te gran, creix personalment i a poc ja aniràs trobant, no? Però deixem de criminalitzar aquest sector, perquè no ens ha portat res en cap moment de la història i no hi ha res més important que cadascú pugui viure la seva vida en l'etapa que estigui. Estiguis en l'adolescència, estiguis anant a l'institut o estiguis anant on estiguis anant, estiguis treballant. Prou, ja està, no? Us recomano 100% que us mireu en Ella Holmes, realment ajuda a tenir una perspectiva sobre aquests temes que he anat parlant. No només en Ella Holmes, hi ha moltes més pel·lícules que parlen sobre l'empoderament del jove, l'empoderament de la dona. Bueno, espero que us hagi agradat. Ens veiem molt aviat. Al pròxim vídeo sí que espero parlar de les campanyes electorals i ser una mica més calmat que aquest, que ja he vingut a fer i a donar guerra, que és el que jo sempre he dit, que jo sempre dono molta guerra. I ens veiem molt aviat. Si hi ha alguna cosa, comenteu, posa-li m'agrada, subscriu-te, fes el que vulguis i ens veiem molt, molt aviat aquí, en aquest canal.